excrements dels ocells, de les aus, a vegades també cauen a la roba, als tendals. I què podem fer per treure'ls sense deixar marca? Míriam Riau, ja estàs a punt, ja veig que tens aquí tota la paradeta. Què podem explicar? Tinc tota la paradeta i, precisament per tot el que ens ha explicat el Pere Renom ara fa un moment, agafant prevencions una mica, eh? Ens posem uns guants quan anem a netejar aquests excrements d'aus, ens posem a poder ser una mascareta, perquè normalment ja estan seques i quan les anem a treure doncs, surt aquest polsim. Ah, jo si em poso això, companys, ja em confirmareu si se'm sent bé o no se'm sent bé. Crec que sí que se'm sent bé, però em podeu... Sí? Que es vegi bé, que prenem prevencions. Un dels llocs més problemàtics en tractar els excrements d'aus són aquí, les carrosseries dels cotxes. Per què? Perquè són una mica corrosives, com ell ens explicava, i això fa que després de treure aquest excrement, moltes vegades, si ha estat molt temps en contacte amb la carrosseria, doncs hagi saltat una mica la part més lluenta, la part de la laca que li posen a sobre, més enllà del color, i ens hagi quedat d'un color una mica més clar. Aquí tenim una porta, que és simbòlica perquè no té cap excrement a sobre, però us explico com ho hauríem de treure. D'entrada, del moment que detectem que se'ns acaba de cagar un colom o un au a sobre del nostre vehicle, el que hauríem de fer és agafar un mocador de paper, posar-li una mica d'aigua i simplement arrastrar-ho. Si aquest excrement ja fa uns quants dies que està allà posat, no anem a rentar el cotxe i li posem allà aquella manguera a pressió. Intentem no fer-ho d'aquesta manera, perquè llavors és quan es pot saltar aquesta part de la pintura. Ho farem d'una manera molt més suau i és superefectiva, que és agafar un cotó, molt senzill, i empapar-lo bé amb oli. Hi ha olis específics, el típic aquell que són 3 en 1, aquestes coses, però ho podem fer amb oli de qualsevol tipus que tinguem a casa, oli d'ametlles, oli d'oliva, oli de girassol, és igual. Ben empapat el cotó, el posaríem a sobre del que és l'excrement, el deixem una mica, que empapi bé aquest oli amb aquest greix, i aniríem estovant-lo i aniríem retirant d'una manera molt amable per la pintura, sí? Si nosaltres ja hem comès l'error de netejar el nostre vehicle i resulta que no és blanc, perquè amb els blancs es nota menys, és vermell, blau, verd, negre, del color que sigui, i la pintura ja està una mica afectada, jo el que us diria és que el porteu a un especialista, això d'entrada. Si us voleu atrevir a fer-ho a casa, necessitareu una polidora, necessitareu productes que són específics per a això, però a internet pots trobar moltes solucions. Una d'elles és la següent. El que passarà és que la primera capa de pintura, diguéssim, la capa de la laca, la que ens dona aquest punt de lluentor, haurà marxat. I el que haurem de fer nosaltres és rebaixar una mica més aquest color, ho podem fer amb un paper de vidre, per exemple, que sigui molt, molt, molt fi, el més fi que trobem, i de manera controlada hauríem de posar-li aquí aigua i sabó a sobre, i passar-li de manera controlada, molt a poc, aquest paper de vidre. 10 vegades, per exemple. Veure com es rasca, ho veurem, efectivament, una mica la pintura. Un cop ho tinguem així, el que hauríem de fer és passar-li un assecador de cabell. El que haurem fet és obrir el poro d'aquesta pintura i amb l'escalfor de l'assecador de cabell o d'una pistola d'escalfor, el que faríem seria recol·locar tota aquesta pintura. Després hauríem de passar un poliment per sobre. Si hem d'arribar en aquest punt, la meva recomanació absoluta és portar-lo a un professional, perquè si no, podem fer malbé la carrosseria. Ara bé, què podem fer per evitar arribar en aquest punt? Jo ho recomano moltíssim, sempre que rentem el cotxe, intentem encerar-lo, perquè ens posarà aquesta capa de protecció a sobre de la pintura, que farà que sí, en properes ocasions doncs, tenim la mala sort o la sort natural de que un ocell doncs, es faci caca a sobre del nostre vehicle, doncs, que no sigui tan comú o tan fàcil que ens pugui afectar a la pintura. Això pel que fa al nostre vehicle. Més coses. Anem als tendals, Helena, que és una cosa que sé que t'interessa. Tendals, em vaig a treure això perquè em costa una mica respirar i parlar, però ho mantindríem posat, sí? Mireu, els tendals normalment són més de tipus... una tela més o menys impermeable, de vegades, eh? La dificultat, sobretot, és quan ens toquen els tendals que no ho tenim a una terrassa, sinó que ho tenim poder a un balcó. Clar. I no tenim com accedir-hi poder amb una manguera per fer la neteja. Els hauríem de desmuntar. Desmuntar-los és fàcil de desmuntar, perquè només has de treure unes plaques que van amb uns...
amb uns cargols als costats i ho estires amb les guies que porten. Està bé poder tenir algú que ens acompanyi per fer aquesta feina, perquè és una mica farragosa, però en si és senzilla de fer. I com ho hem de netejar? Amb aigua i sabó neutre. El primer que faríem seria treure amb un raspall, a poder ser més dur que aquest, que aquest és com de mans, treure amb un raspall bastant dur la part dura d'aquest excrement. La trauríem d'aquesta manera, la part dura, i veuríem que segurament quedaria una mica de marca, però veuríeu que no molta. I amb aigua i sabó neutre mullaríem aquest raspall i continuaríem passant-lo fins que quedés la taca neta. Una altra manera de fer-ho és treure la part dura i quan ja tinguem la roba a fora, o sigui, traiem la roba, passem el raspall per treure la part dura i també ho podem posar a dins de la rentadora. I pel que fa a la roba, tres quarts del mateix. Hi ha molta gent que diu, fer servir vinagre i aigua. Jo no ho recomano, no ho recomano gens, perquè, com ens ha explicat abans el Pere Renom, hi ha una part d'aquest excrement que és àcida i si la barregem amb un altre àcid no ajudarem precisament a que es dissolgui millor, més aviat a l'inrevés. D'aquesta manera, el que jo us recomano és fer servir sempre sabó, neutre i aigua. Per tant, si nosaltres anem pel carrer, hi ha un colom que se'ns excremente a sobre i ens queda... M'ha agradat, ara. Aquesta expressió m'ha agradat, ara. I el que farem serà, nosaltres ho notarem, de seguida anem amb un mocador i ens ho traiem de sobre, i quan arribem a casa ho podem posar amb tota tranquil·litat a la rentadora, i de vegades dius, ai, ha passat un dia o han passat dos dies. Agafem una miqueteta de sabó i aigua, ho podem posar a sobre de la taca, i també la rentadora, que segur que ens sortirà fantàsticament bé. L'Elisenda deia, no és millor deixar-ho secar per treure-ho amb aquest raspall que deies, no? És a dir, que ho rasques i salta. Està molt bé que m'ho hagis dit, Elisenda, perquè efectivament és així. És millor que s'assequi. És veritat que és millor que s'assequi. És veritat també que quan vas pel carrer, quan aquest excrement et cau a sobre, és incòmode de portar-lo. Ja, ja. I, per tant, has de tornar a casa. Però, idealment, és molt més fàcil i molt més efectiu de treure si està sec i el raspallem i després el posem a rentar, que no si està... I molt més net, perquè, clar, si et passes un mocador, escampes tota aquella orina i caca alhora. I sobretot... És que només ens ha faltat saber avui que eren les dues coses alhora. Però, sobretot, quan el traiem sec, ens posem una mascareta per evitar al màxim inhalar. Clar, la dificultat, Míriam, jo el que veig és que normalment la gent el que té és el tendal de balcó. Llavors, la dificultat és anar a dir-li al veí de dalt que et deixi accedir des del seu balcó per poder netejar, ni que sigui amb un motxo o amb algun estri que et permeti arribar allà on tens la taca. No és fàcil. Perquè treure'l, no sé si ens atrevirem. Això per mi són paraules majors, treure el tendal i desendollar, treure els cargols. Podem mirar jugar al màxim amb la inclinació del tendal, és veritat, jugar al màxim amb la inclinació del tendal perquè estigui el més proper possible, diguéssim, a la porta que estigui tapant i des de fora nosaltres netejar-lo. Ara deia el Marc Pere de l'editor, diu, des de dins també es pot netejar. Des de dins? La taca de fora es pot netejar des de dins? Amb aigua i sabó? Si penetra la part de dins? Si ha traspassat, però és difícil que traspassi i cada cop més amb aquests teixits que són més plàstics. Sobretot per aquells que deuen tenir un tendal de color blanc o cru, clar, un excrement d'au es veu moltíssim. No sé si heu tingut algun problema alguna vegada amb això, però en qualsevol cas... Amb les aus. Tenim les solucions aquí. La Sara, sí. I una altra cosa, perdona, Helena, que no hi he pensat en dir-vos-ho. Sobretot, hi ha un element molt senzill que tots tenim a casa, que és el paper d'alumini, que farà que no s'apropin allà les aus. Jo el que us recomano és agafar una tira de paper alumini o vàries i posar-les amb una cinta adhesiva a la part metàl·lica del nostre tendall. Una cinteta només, que de fora no es veurà, però des del sostre, des de la part del cel, diguéssim, sí que la veuen, reflecteix, i allà no s'hi troben gaire còmodes. Ai, ara m'has fet pensar que a vegades he vist barques així, llaüts, que tenen... Estratègies de dissuasió. Llaüts que tenen com CDs penjant... Sí, és per això. ...en els tendals, que deu ser perquè els hi reflecteix a les gavines, en aquest cas, sobretot. És com l'ús que acabem donant als pobres CDs, que ja no els volem per res, i acabem penjant-los. No sé si funciona gaire, això. Ens han escrit alguns espectadors, més que amb preguntes, lamentant-se, per exemple,
exemple, l'Eva, que diu que ens està veient i que ella viu a prop del mercat de Sant Antoni, on tenen tots aquests problemes amb els coloms, diu, demana una mica desesperada si no hi ha cap solució, i diu, després està el tema de la gent que dona de menjar els coloms. Ah, això agreuja el problema en aquestes zones del voltant del mercat de Sant Antoni. I després en Cisco, que fa l'apreciació, diu, com és que si el cotxe és blanc, els excrements queden foscos, i si el cotxe és negre, els excrements són blancs. M'encanta. Això en Pere Renom, potser alguna explicació. Cisco, gràcies. No? Potser una explicació química. Això en Pere Renom, el Pere ha de tornar. És que... hi ha un, vinculat al tema dels ocells, hi ha un cas que va ser interessant. Hi ha una afectació sobre els grans edificis públics. La consellera Tura, quan era consellera de Justícia, en el seu dia van prendre la rehabilitació, i molt bé, del Palau de Justícia. Van posar aquelles punxes, punxes i xarxes. Sí. Perquè aleshores es va detectar la cria d'un xoriguer, dos xoriguers petits, en un espai que en principi havia d'estar protegit per una xarxa. Aleshores va haver d'intervenir la Fiscalia de Medi Ambient per instar que aquella finestreta rodona en allà no s'hi posés res per foragitar els ocells, perquè poguessin seguir criant. Aleshores, tot el Palau de Justícia està... És que s'hi han posat els ous... Tot el Palau de Justícia està protegit, tret d'aquella finestreta, on, per ordre de la Fiscalia, la xarxa no hi va anar posada. Allà els friquers fan... Els ocells que també han provocat els seus efectes a les institucions. Anem a...